Per crear el nostre blog començarem copiant el text que vam crear a Google Docs. El seleccionaré tot, el copiaré i l'enganxaré a l'espai que ens proporciona Blogger. Fixeu-vos que ha mantingut el títol, la mida del títol, les negretes que vam posar al seu moment al Google Docs, les cursives, i mirem si ha conservat els subratllats. No els ha subratllat. Per tant, torno a anar al text, miro on tenia subratllat el paràgraf de la mateixa manera. Sí, ja està subratllat aquí. Molt bé. Com que ja hem comprovat l'ortografia al Google Docs, no cal comprovar res més, el tenim ben escrit. Simplement el que faré és posar-ho en majúscules, però de totes maneres el títol l'haurem de treure d'aquí. Breu introducció a les plantes medicinals. Amagaré tots aquests espais. Això ho he de tornar al seu lloc. És aquí que hi ha el títol. Bé, el títol el posarem aquí dalt. Títol. Les plantes medicinals. No cal que posi breu introducció, les plantes medicinals, i el que faré serà posar-ho aquí mateix, breu introducció. A les plantes medicinals. Molt bé. D'aquesta manera tinc un títol a l'apartat de títol i un, diguem-ne, subtítol que encapçala l'escrit que tinc del blog. Molt bé. Coseta important a tenir en compte. Aquest subtítol. Anem a modificar l'HTML, que és el codi, i fixeu-vos que la breu introducció, aquest subtítol, comença amb l'encapçalament 1. H1 és l'encapçalament 1. Aquest és el senyal que obre l'etiqueta, obre l'encapçalament i el tanca. El poso aquí per tal que es vegi més bé, i aquest encapçalament 1 el que farem serà posar... No, el deixarem encapçalament 1, si de cas ja ho retocarem més endavant. Tenim tot el text aquí. Fixeu-vos, el codi HTML que ha aparegut són les negretes, amb la B de bold, el subratllat amb la U d'underline, i les cursives tenim la I d'itàliques. Obre i tanca. Tornem al redacte. Ja tenim tot el text correctament formatat i ja el podríem publicar. Abans de publicar-lo el desarem i ara és el moment d'intentar col·locar alguna fotografia. Per tant, passarem al tercer vídeo per poder trobar llocs on agafar imatges sense cap problema de copyrights.